el canvi climàtic tindrà, si no es prenen mesures urgents, conseqüències que poden ser devastadores. La dependència dels combustibles fòssils i les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle són la conseqüència de que el planeta acabi sent un lloc on la vida cada cop serà més insuportable. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? L'impacte econòmic i social serà cada vegada més greu. Segons dades de l'Eurostat, la crema de combustibles per usos energètics o de transport són els responsables. Jo, com a ciutadà d'aquest planeta, em pregunto qui són els responsables d'aquesta situació. Els ciutadans tenim una part de responsabilitat. Però els mandataris a nivell mundial són els que han d'arribar a acords per frenar aquesta situació. Cosa difícil, perquè ells es deixen seduir per el poder econòmic i polític. Però si es posen les piles per treballar conjuntament per al bé del planeta, poder encara som a temps de minimitzar-ne les conseqüències més severes. La cimera pel clima de la ONU, 77 països han acordat reduir les emissions a zero l'any 2050. Espero que sigui una realitat. Els joves, en les seves mans, tenen el futur del planeta. La jove Greta Thunberg encapçala aquest moviment, conscienciant i lluitant perquè aquest canvi es faci realitat. What about us? What about coming, man? What about us? Yeah, we said
fills i nets poder encara tindran l'oportunitat de contemplar, i no en documentals ni fotografies, la bellesa d'aquest planeta.